I avui, concretament, vaig més perdut que Mozart a Razmataz. Per què? Vaig fatal, tio. Avui anem al desconcert de Miley Cyrus. El desconcert de David Checa. Aquesta és de Miley Cyrus? t'ho juro que sí. Vale. No sabies, oi? No. Uau. Per la gent que no sàpiga com s'escriu i ho vulgui buscar al Google, s'escriu Miley Cyrus. Això ho dius perquè tu ho has buscat moltes vegades malament, oi? Les lletres is gregues i les llatines aneu provant i ja el que us surti. Ara mateix em deixaré en evidència, però bueno, per això es diu el desconcert. A quina edat et vas enterar, Josep Moragas, Sí? de que Hannah Montana i Miley Cyrus eren la mateixa persona? Hòstia. És com quan dius a quina edat et vas enterar que el Titanic s'enfonsava. Vale. És una cosa que tu neixes sabent-ho ja. Doncs jo, amb 20 anys, quan va sortir el tema de... Aquest que sona... Aquest, sí? Em vaig enterar d'això i em va sorprendre molt la notícia. Per què? Perquè no et quadrava la imatge de Miley Cyrus amb la de Hannah No Montana. sabia que era la mateixa, però et diré més. A quina edat et vas enterar, Josep Moragas, que Hannah Montana no era el seu nom de quan era nena, sinó que era el nom del personatge? Però m'estàs dient coses molt òbvies. Tu ets conscient o tu et vas enterar molt tard d'això? Avui t'has enterat que Hannah Montana no és el seu nom d'infància. Avui fent la feina d'investigació, diu, no, el personatge Hannah Montana i tal. He dit, ostres, clar. Però no, tu, per exemple, tens dos noms. Tu tens un nom de nen i un nom de gran. No, però pensava que ella s'ho va canviar perquè es va cansar d'aquest nom i el que sigui i s'ho va canviar. Però creus que seria Hannah Montana? Porto un liu, Sí, no, normal que estigués desembolicat. He buscat informació i m'han sortit coses molt contradictòries, notícies molt contradictòries. Per tant, porto avui una secció dins de la secció Sí? que es diu una de cal i una de merda. Miley Cyrus, avui, amb una de cal i una de merda. Sí, la de cal és que Miley no és el seu nom real, sinó que el seu pare, que per cert és l'autor de Don't Break My Heart. Ah, mira, no sabia això. Molt bé. Break My Heart. No rompas más. Sí. Canto molt bé. Sí. Doncs el seu pare sempre deia ella Smiley, es referia a ella com a Smiley perquè sempre estava somrient. Sí, aleshores li van anar dient aquest mote de Miley, que és l'abreviatura, i va sortir aquest nom. Aquesta és la de cal. Sí. I la de merda? En recollir un premi de la MTV es va fumar un porro. Allà, diguéssim, a l'escenari. Sí, a l'escenari. No de ser després. No, que va, el que faci ja és la seva vida, no? Però va sortir, va agafar el premi i va dir, para todos vosotros, va treure un cigarret verd, se'l va encendre i va dir... Tu li dius així, cigarrets verds. Cigarrets verds. Una de cal. Una altra de cal, i porto dues, Ah, ja està, s'acaba aquí la secció, molt bé. Una de cal, és molt animalista, li agraden els gats, els gossos i cavalls. De fet, té mascotes, gat, gos Els i cavalls, cavall. Sí. Qui té de mascota un cavall? Miley Cyrus. Una de merda. En un concert li va fer una fal·lació a Abraham Lincoln. Què dius? Sí, Què dius? No sé si ho podia dir a la ràdio, però... Bueno, tira endavant. Ho he ficat. Però està mort, Abraham Lincoln. Tu saps que no està viu. No. Igual no era Abraham Lincoln. Igual era Elton John. No, aquest sí que està. Sí, està viu. Dir tu que estava viu. No, està mort, no? Que està viu, Elton John. Ah, vale. No, però bueno, no sé si cal indagar en aquesta anècdota. El cas és que Miley Cyrus en els seus concerts sempre són molt atrevits, per dir-ho d'alguna manera. Sí. I en un dels seus concerts va pensar que seria bona idea a un ninot d'Abraham Lincoln fer-li... Bueno, estimar-lo. Estimar-lo molt fortament. Molt bé. Ja està? Ja està. Miley Cyrus, t'ha agradat? Quina nota li posem? Li poso un... És molt baix. És una de cal i una de merda. Gràcies, David Checa. Gràcies a tu, Josep. Adéu. De 8 a 10, Backstage.